Tenir un tret distintiu és vital en un mercat global enorme. La Conca de Barberà ho està fent amb el trapat com a varietat autòctona. La majoria dels cellers l'han agafat com a bandera, s'han recuperat fins i tot vinyes i s'està vinificant sense vergonya amb aquesta varietat de raïm. L'aposta ha estat majúscula des del 2004. Llavors només hi havia un celler que elaborava vi negre amb trapat. Actualment en són 18. De fet, el 81% dels cellers de la DO tenen alguna varietat amb trapat. I una dada més, s'ha multiplicat per 4 en 15 anys la varietat del trapat. El trapat, però, no ho és tot, ni molt menys. La nostra particular carta de vins és molt més àmplia, amb altres varietats de raïm, però sí que és cert que en aquestes dues darreres dècades la Conca de Barberà vol identificar-se a través del trapat i projectar-se al món amb aquesta empremta. És purament estratègia? És només per sortir al mercat amb un bon peu o va més enllà? Pot ser una qüestió fins i tot de caràcter, de supervivència i tornant en part en els nostres orígens. Vinifiquem en trapat perquè jo crec que com a celler de la denominació d'origen Conca no hauria de ser d'una altra manera. És a dir, tots els cellers de la denominació d'origen haurien de tindre alguna de trapat. Jo crec que per mi més del 50% hauria de ser trapat, però com a mínim alguna cosa. Des de Vins de Pedra sí que vinifiquem amb trapat. És una de les varietats més identitàries, més tradicionals. Ens defineixen molt bé el territori i, a més, és una varietat en la que té un tant per cent i un pes important a la conca. No és una varietat irrisòria, és una varietat on hi tenim també volum i tenim extensió i ens permet poder elaborar també molta tipologia de vins diferents. El trapat té la particularitat de que és una varietat molt adaptada al clima i als terrenys de la conca. Per tant, es comporta davant de les malalties fúngiques molt millor que altres varietats. També a les èpoques de sequera també es comporta d'una manera més arrelada al territori, de tal forma que això fa que la seva producció tingui una certa, seguretat de funcionament. En canvi, altres varietats que no són autòctones de la conca s'han d'adaptar al nostre clima i, per tant, tenen ja un altre comportament. Vinifiquem en trapat amb 100% d'aquesta vinya i ho fem primer de tot perquè és la varietat autòctona de la conca. Ens agrada molt transmetre l'idea del que pot representar un vi fora de la conca que la gent desconeix 100%. Ens agrada molt treballar amb una varietat autòctona que ens dona zero problemes a la vinya i ens ajuda a donar identitat també junt amb altres productors de la conca. Jo entenc el trapat en una zona de la conca, no entenc el trapat a tot arreu. Cada varietat té la seva afinitat amb el sol i amb el clima. Llavors, depèn del terroir que tu tinguis el trapat, és d'una manera o d'una altra. Nosaltres què hem fet? Hem anat a buscar el trapat a Barberà. A Barberà de la Conca és on tenim la gran majoria d'aquesta varietat i la vinya més jove que tenim a Barberà de trapat té més de 35 anys. Per tant, ja no és vinya jove, sinó que és vinya més aviat vella i la més vella té quasi 78. És a dir, que són vinyes molt velles de trapat. Els sols d'aquesta part de la conca, els sols dels termes de Serral, Solivella, aquesta part més nord-occidental de la conca, són unes terres on el trapat o la varietat trapat expressa al màxim el seu potencial. Són uns sols i una climatologia on el trapat està més
més ben integrat, i per això doncs, al llarg dels anys és on ha perdurat, on se n'hi han quedat doncs, més hectàrees i més... Al ser la nostra principal varietat, hem de pensar que el 50% de la nostra producció és de trapat. Nosaltres som ferms defensors del trapat, no d'ara, sinó de sempre, perquè creiem molt el potencial d'aquesta varietat, que a més és una varietat que és un tret diferencial, una varietat que doncs, només la tenim aquí, i en un món tan globalitzat com és el d'avui en dia, els productes més locals són els que s'han de mirar potencials, que te donen un valor afegit i uns trets característics que te diferencien una miqueta del reste del mercat. Clar, nosaltres vam començar de zero i ens vam assessorar per tècnics, perquè nosaltres, com explicava, doncs, no veníem del sector i no coneixíem gaire. I en aquell moment no vam plantar atrapat perquè també el terreny aquí ens van assessorar que era millor no plantar-lo, el fet d'haver-hi tanta llicorella, doncs no era bo pel trapat, que és una planta més productiva i produeix més raïm, doncs aquí sempre busquem plantes que produeixin menys i menys quantitat de raïm. Des del celler Mas Foraster portem vinificant trapat en negre des de fa molts anys. De fet, devem ser dels cellers que més trapat negre vinifica. En total produïm 4 vins diferents de negres amb trapat, un rosat i un cava. O sigui, produïm 6 vins a través amb trapat. Un és un cupatge, però els altres 5 són monovarietals. Ho fem perquè ens importa, perquè el trapat és la varietat que hi ha aquí i perquè creiem que és una varietat amb molt de potencial, sobretot és una varietat molt fresca, representa molt el caràcter de la Conca, que és una regió freda, i a més doncs volem donar a conèixer el trapat al món i l'única manera de poder-ho fer és que es valorin els nostres vins elaborats amb aquesta varietat. Vins de futur, també, perquè el trapat, al final, són vins amb absència de tanins, seran superrodons, golosos, superfrescos, graduacions supermoderades i això és un dels vins que es busquen més a dia d'avui. Des de Cara Nord vinifiquem entrepat. És una aposta que jo crec que una miqueta com la petjada del trapat, com si ets de la Conca, si dins del panorama mundial, una gran part de totes les hectàrees que ja està dins de la Conca, és una mica com un patrimoni vitícola, el tema varietats autòctones, tema varietats locals, el preservar una miqueta tot això. Llavors, amb aquesta part de romanticisme, a part de la part de romanticisme, jo crec que el trapat és una gran varietat perquè és una varietat antiga que es pot adaptar molt als vins d'avui en dia. Però amb el trapat, ja que el tenim aquí, som del territori i a més ens donen les possibilitats de fer un vi molt actual, doncs per mi seria un pecat no treballar amb el trapat i intentar cada cop fer productes diferencials i millors. El trapat el que té especial és que dona uns vins molt característics. No estem parlant de comparar Cabernet Sauvignons, no estem parlant de comparar varietats que creixen a tot arreu. Estem parlant d'una varietat que aquí sobreviu molt bé, aquí et dona molts pocs problemes, aquí
està molt acostumada a créixer. Llavors, crec que tots els productors de la conca estaran d'acord que és una varietat que ojalà s'implanti encara més, i crec que el respecte que s'està guanyant i que la gent pregunti cada vegada més per Trepat ens fa estimar-nos a tots una mica més. Estem a la Conca de Barberà i de les 1.100 hectàrees de trepat que hi ha a tot el món, amb 999 estan aquí a Conca de Barberà i s'ha de fer, és la nostra varietat tradicional típica i exclusiva d'aquí de la comarca. És un valor que tenim a la Conca, és una cosa que és autòctona, que només la pots tenir tu i només la pots difondre tu, i l'altra perquè ens agrada. Bueno, clar, el trepat està molt adaptat aquí, evidentment, i és una planta molt resistent. De fet, diria que és de les varietats que menys va patir l'any passat, un any extrem, en temperatures i en sequera. El trepat va ser capaç de mantenir les produccions, almenys en algunes zones de la comarca, no? L'experiència que tinc jo és que en algunes zones una mica més profundes i més fèrtils, el trepat va produir bé, quasi com altres anys. Vull dir que, clar, aquí es veu quan les varietats són autòctones o molt adaptades en el territori i altres que no hi són, no?